Porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. El pare penja una foto. Els pares tenen una foto nova de la Pepa i en Jordi. L'hauríem de penjar a la paret, aquesta foto tan bonica. Això és feina meva. Ja sabeu que sóc jo el manetes de la casa. I vols dir que te'n sortiràs? I és clar que sí. S'ha de clavar un clau a la paret i llavors penjar-li. Molt bé, doncs. Jo he d'anar un moment a cal avis. Fins després. No facis cap disbarat, eh? I ara... Adéu. Adéu! Et podem ajudar nosaltres a penjar la foto? Em podeu mirar, així aprendreu com es fa. Primer trauré la cinta mètrica i agafaré el llapis. Aquí és on haurem de clavar el clau. Vigila quan facis el forat, eh? Ara agafarem el martell i el clau. Aparteu-vos i observeu com treballa un professional. Ara el pare clavarà el clau a la paret. Vigila que no tiris la paret a terra. Quines coses de dir, tu també. Bufar i fer ampolles. Ostres, això sí que no m'ho esperava. El pare ha fet una esquerda ben grossa a la paret. Mira què has fet, pare! Has esquerdat tota la paret. És una esquerda de no res. Amb la foto ja no es veurà. Ja està. Encara es veu una mica a l'esquerda. Tens raó. Saps què? Traurem el clau i taparem l'esquerda. Sobretot no facis cap disbarat, eh? Quines coses de dir, tu també. Ja està a punt de sortir. Oh! Però què has fet? Ara sí que l'has destrossat, la paret. Vols dir que ho veurà la mare? Sí, jo diria que sí que ho veurà. Què deuen fer, aquell parell? Mira, et veiem des de fora! El pare ha d'arreglar la paret abans que torni la mare. Un totxo, sisplau. El pare tapa el forat amb totxos. Ja està. Ara el pare recobreix els totxos amb guix. Bufar i fer ampolles. I ara pinta la paret. Ha quedat com nova. La paret ja està arreglada. Visca! Però ho han deixat tot ben brut. Mare meva. Val més que ho netegem abans que arribi la mare. Primer el pare banya la Pepa i en Jordi. Després la Pepa passa l'aspiradora. I el pare recull totes les eines. Mama! La mare ja ha arribat. Mama! Oh, és la mare! Molt bé, ara farem veure que no ha passat res. Hola. Hola! Quina una n'heu fet, eh? Nosaltres no hem fet res. Sí, ja ho veig. Res de res no heu fet. Que no havies de penjar la foto a la paret? Amb tantes presses el pare no ha pensat a penjar la foto. Ostres! Jo no ho he fet mai, però segur que no ha de ser gaire difícil. Ja està. És veritat que no era gaire difícil. Doncs, quan ho has provat tu, semblava que ho era molt. Xxt, això ha de ser un secret. Ha